Ara m'ha fet molt feliç una senyora que pel carrer
m'ha aturat i m'ha dit, què passa a la universitat, que està entrant tanta gent? I diu, és que t'he vist a tu, i he dit, si hi ha la mierda, deu ser algú empuixat. Va dir la senyora, i no hi m'ha alegrat molt, perquè he dit, hem juntat ja les nostres vides d'una manera, diu, si hi ha la mierda, és d'empuixar. Ara explicaré una cosa privada, però en Marcel m'acaba de deixar sentir un missatge d'en Jordi Cuixart que em va enviar, no sé com ho feu, que ets d'Òmnium, ho aconsegueixen tot. I és un missatge que en Jordi em fa arribar a mi. I l'acabo de sentir ara, fa un quart d'hora, i diu Gemma, diu que content estic que el llibre estigui arribant a tanta gent i que s'estigui venent bé. Diu, això vol dir que tu i jo aquí tenim un futur. Diu, farem 3 dies a Cadaqués, 3 dies a Sant Feliu... 3 dies a Tarragona també, no? I 3 dies a Tarragona. El tractareu bé, no, quan vingui? Clar que sí. Com es nota que en Mauri és qui arrenca els aplaudiments, eh? Ell és qui sap parlar a les masses, eh, Marcel? Ho diu la Gemma, que només l'escoltava, no sé, 2 o 3 o 4 milions de persones. Però fixa, Marcel, m'agrada explicar aquesta conversa amb en Jordi, aquesta broma que fa ell, perquè fixa't que és un acte on podríem estar molt seriosos, i de fet ho hem d'estar, i el que està passant és molt greu, però en Jordi és capaç de fer-te riure, no? I de dir que farem 3 dies a Cadaqués, o 3 dies a Tarragona, o 3 dies... Perquè és així, i una mica el llibre que avui us presentem n'està ple d'aquesta picada d'ulls de Cuixart, no? Que en un entorn tan hostil com és la presó, un entorn que convida, no sé, jo a vegades dic per un periodista és l'entorn més complicat per intentar ser una mica objectiva o posar-hi una mica de distància, com en aquest entorn en Jordi va aconseguir que fins i tot m'oblidés que hi havia un vidre al mig i que jo a vegades dic, juraria que el vidre va desaparèixer en algun moment. És que juraria que no hi era, però hi era. Però era tal la calidesa que hi havia a totes les converses i tot mèrit d'ell, perquè van ser 3 converses sempre amb vidre al mig. Bé, en realitat van ser 5, perquè primer n'hi va haver una per conèixer-nos una mica, després hi ha les 3 pròpiament on treballem i on fem l'entrevista, i després hi ha l'última on revisem el llibre i toquem 4 coses. Això és el llibre, i Marcel, explica-t'ho una mica per què Òmnium decideix fer un llibre. Qui ho decideix? Tu? En Cuixart? Qui mana aquí és idea que arribem aquí. Qui mana sempre és en Cuixart. Us puc garantir que segueix fent de president d'Òmnium i a més hi dedica les 24 hores del dia, no? Malauradament, perquè evidentment, no? Amb la seva situació, doncs, avui fa 19 mesos que en Jordi és a la presó. Amb en Jordi Sánchez van entrar el 16 d'octubre del 2017 i per tant són 19 mesos, són més de 600 nits a la presó, farà aviat. I en Jordi, una de les coses que més l'obsessionaven els primers dies, quan estava a Soto del Real, era... Ell mirava la televisió, evidentment allà no hi veu, no hi ha TV3, i per tant mirava les televisions que s'emeten des de Madrid, i ell deia, ens deia a nosaltres, les heu de mirar aquests mitjans de comunicació perquè expliquen la realitat del que està passant des d'una òptica molt diferent, però molta gent a Catalunya consumeix aquests mitjans, no? I afegia una cosa que a ell li preocupava molt i que pot fer certa gràcia, però en realitat quan t'atures a pensar, doncs és xocant, no? Que deia, i el personatge que surt, no? Aquest Jordi Cuixart que explica aquests mitjans, em cau malament. A mi, el tio aquest que surt i que s'assembla a mi, doncs no m'agrada, no? I aquí va néixer la idea del fet de dir, ostres, et vull explicar, no? Ell ho va explicar l'altre dia en Marchena, quan estava al Suprem, va dir, jo, a mi no em coneixia ningú, eh? Sou vosaltres que ens heu fet famosos. A mi, en Sánchez, no? Els que no eren polítics, ens heu fet famosos vosaltres. No ens coneixia ningú. I en canvi, doncs, en aquests mesos, amb la imatge que s'ha anat creant
de tots ells, doncs, evidentment no ha estat excessivament positiva arreu de l'Estat i també en molts llocs del nostre país. No? I per això en Jordi, que és una persona no, que sempre ha tingut aquesta vocació de construir ponts, de ser, no, de fer de buscar el diàleg, de buscar l'entesa amb persones que pensen de forma molt diferent, va dir de seguida, hem de trencar això, jo em vull explicar, vull tenir també el dret a poder-me explicar, a poder arribar a tantes persones del nostre país, i vam pensar la idea de fer un llibre, i de seguida, quan penses en vull un llibre per dialogar, doncs, i vull poder dialogar amb algú que representi el rigor, que representi, però que no representi les meves idees, no? Que sigui algú que pensi, que vulgui pensar coses molt diferents de les que pensi jo, però quan penses en una periodista al nostre país no? I l'associes amb la paraula diàleg, doncs evidentment també el nom de la Gemma Nierga. I jo li vaig dir, d'acord, doncs aniré a parlar amb la Gemma, no la coneixia de res la Gemma, eh? I a mi m'impressionava, perquè, bé, perquè jo, sí, home, sí, ja he dit, clar, i tant que m'impressionava la Gemma. Per edat o què? No, per edat, per trajectòria, per currículum, i perquè pel que signifiques també, no? Perquè, no sé, per una... De fet, això no t'ho he explicat mai. Jo, la manifestació de ustedes que pueden dialoguen, per favor, jo era un estudiant en pràctiques de la universitat, estava fent periodisme, i jo la vaig anar a cobrir, aquella manifestació, i estava allà, i clar, en aquell moment era, en plan, jo vull ser la Gemma Nierga, no? Jo era molt jove, també, en aquella manifestació. I tant! Jo era una nena, també. Per això es va atrevir a fer tot l'altre que ho faria, i tant. Però, oh, aquella Jordi... manifestació, Marcel, dius, per això es va atrevir. Jo, a vegades, no sóc gaire, no sé com dir-t'ho, espiritual o de creure en aquestes coses, però sempre he pensat que l'Ernest era allà dalt amb mi. Sempre ho he pensat, perquè mig en broma us he dit, jo era molt jove. No, potser no era jove, era joveneta, sí, però era inexperta, era una periodista que treballava a la cadena SER i plena d'inseguretats i de pors, com tanta gent, i pors a què? A que t'acomiadin, a fer coses, que se surtin del guió, alçar la veu i que puguin a l'endemà dir-te no tornis. I a vegades m'he preguntat com... Per què vaig dir allò? Ho tenies pensat ja quan vas pujar? O... Quan vaig pujar sí, però m'ho vaig escriure 5 minuts abans de pujar. M'ho vaig escriure amb un paper, amb el guió que jo portava de la manifestació. Vaig dir, a mi em cau la cara de vergonya si després que han assassinat a l'Ernest jo pujo i llegeixo aquest manifest consensuat pels polítics que no diu res. Vaig pensar, és que no diu res. És una paraula, són paraules buides. És veritat que hi ha hagut consens, però què diu? Què diu? Condemnem l'assassinat i què? Jo pensava, però què estem dient? I en allà, amb un boli, m'ho vaig escriure i vaig escriure allò de lo diré en castellano para que se entienda, no? I vaig pujar i ho vaig dir, però de veritat, com una cosa que pensava que no tindria més importància. I la va tenir. La prova és que anys més tard m'asseca amb en Cuixart i em diu el dialoguen, per favor, a mi m'ha acompanyat tota la vida. Diu, tota la vida he pensat en aquelles paraules. Que són de fa anys, però és veritat que responen a unes ganes de dir a la gent que li has de dir en aquell moment, ostres, parleu, dialoguen. A més, es donava una circumstància que és que anaven amb una pancarta els polítics i a mi em va arribar per companys periodistes que l'Aznar es negava que l'Ibarretxe anés a la pancarta amb ell. I a mi em va arribar això i vaig dir, però quina tristesa que estem en una manifestació que han assassinat a l'Ernest i pugui haver-hi un polític que es nega que l'Ibarretxe, que aleshores era president de la seva comunitat, no pugui anar al costat de l'Aznar i no hi va anar. Si veieu les imatges, no hi va, hi va una filera enrere, no? O sigui que tot plegat estava carregat com de missatges que et portaven allà. Però bé, perdoneu aquest parèntesi que no ho fem mai, mai parlem de la Mani, però... Però ara m'ha enviat a fer un cafè amb la Gemma. Vam anar a fer un cafè i en Marcel em va dir que en Cuixart volia fer un llibre i que volia que el fes jo. I vaig dir, molt bé, doncs, gràcies per haver-me convidat a fer el cafè, però no faré el llibre, segur.
Però per què? Dic, no, per cert, perquè jo ni m'ocupo d'informació política, la informació que té a veure amb el procés, jo no estic molt allunyada. A més, en aquell moment estava fent un programa per TV3 que es deia Els meus pares i que em demanava molta feina i estava preparant la marató. I dic, Marcel, és que no, és impossible, segur, segur. I llavors jo crec que per omplir el Marcel em va començar a parlar de la seva família de Còrdoba. Em va dir que la seva mare era de Còrdoba. Jo crec que ell sabia que el meu marit ho era. No, això no ho sabia, eh? Ah, no sabies ni que era de Còrdoba? Doncs mira, jo pensava que ho havies fet una mica com per dir m'acostaré a ella per això, la part activa. Això ho fa en Cuixart, que és molt bo. Jo no tinc tanta... No? Això en Cuixart ho fa, eh? No, tant, no? Ell sap com... És un seductor. Qui t'ha de dir... Sí. Doncs bé, Marcel em va dir que la mare era de Còrdoba. I jo, que ja us dic, jo estava ja acabant el cafè i ja em volia anar. I dic, ah, de Còrdoba d'on? I diu, no, d'un poble, és igual. Dic, no, no, és que el meu marit també és de Còrdoba, d'un poble. Diu, és de Peñarroya, Pueblo Nuevo. I jo dic, Marcel, és el poble del meu marit? I diu, com es diu el teu marit? Cabanillas. Diu, la meva mare és Cabanillas. I els dos, Marcel, però si som parents, però si venim d'allà mateix. I ja, bueno. Això era abans de Nadal i vam dir que faríem una noche buena junts, però al final no... No. Encara no, ja arribarà. Però aquesta tonteria que us explico sembla mentida com vam passar de... Com una certa distància, vam passar a sentir-nos més a prop. Perquè, bueno, perquè teníem com uns llocs comuns que ens unien i crec que els dos teníem moltes ganes de trobar aquest lloc comú que ens unís, no? Trobar punts. Tot i així jo li vaig dir, Marcel, jo de veritat no m'hi veig, però mira, les circumstàncies van fer que poc a poc jo me n'adonava que deia que no perquè tenia por. Jo tenia por de fer aquest llibre, m'aterrava tot. Què diran? Ho faré bé, no ho faré bé? No agradarà ni als molt independentistes, ni als que no ho siguin, ni al meu pare, que és el més indepe del món i potser no li agradarà com ho faci. Tenia por. I aquí sí que hi va haver com una sèrie de circumstàncies que em van fer veure que era molt covarda i que no podia dir que no. Que si en Jordi Cuixart era a la presó, volia fer un llibre i havia demanat que jo el fes, era molt covarda dir-li que no. I aquí ens hi vam posar. Vam dir, fem-ho, Marcel, no em posaràs condicions? Va dir, no. No, sí, no vam posar cap condició, només faltaria, no? Perquè anàvem a buscar també algú com la Gemma, que sabíem que no ens acceptaria tampoc cap condició, i aquesta era la gràcia, no? Buscar algú... Algú, a més, amb qui dialogar i que no posés les coses fàcils tampoc en Jordi o el que representa en Jordi, en aquest cas a Òmnium, no? Que pogués haver, com has veus sols de la part més política, les contradiccions que tots podem tenir, no?, a l'hora de defensar unes idees i que evidentment, doncs, en Jordi i la gent d'Òmnium també les tenim i la Gemma, doncs, en el llibre es veu un diàleg que carregat des del primer moment de molt de respecte i jo crec fins i tot, no?, d'una estima que s'ha anat fent a l'hora de totes aquestes tres sessions de la presó, més les altres dues, però també amb voluntat de dir, escolta, si anem a dialogar i anem a construir ponts, doncs ens hem de remengar. I per tant hi haurà coses, com passa arreu del país, no? Com ens passa a tots plegats, que a vegades per poder avançar, doncs escolta, remenguem-nos i anem a confrontar idees, que és la forma de poder construir una societat que sigui cohesionada, no? El més cohesionada possible, que també és una de les obsessions d'Òmnium i d'en Jordi Cuixart. Sí, és molt curiós perquè cada sessió amb en Jordi, com diu molt bé Marcel, ens anàvem coneixent. Nosaltres no ens coneixíem de res, jo no l'havia vist mai, no havia parlat mai amb ell. I abans d'anar a la presó de Lledoners, me'n vaig anar a Santa Perpètua a conèixer els seus pares. Aquí us faig un parèntesi, Òmnium ha volgut presentar aquests llibres a quatre ciutats. Hem fet Cornellà, hem fet Rubí, l'altre dia vam fer Santa Perpètua de Mogoda i avui Tarragona. Vull dir que Òmnium va dir, presentarem a quatre ciutats i seran aquestes. L'altre dia vam anar a Santa Perpètua i bé, era molt emocionant perquè els pares d'en Jordi i les germanes eren a primera fila. I això li donava
una pressió, no? Marcel era molt bonic, molt tendre, molt trist també, veure a la Maruja i l'Antonio. Bé, el cas és que jo per fer el llibre me'n vaig a veure la Maruja i l'Antonio a Santa Perpètua, perquè volia saber en Jordi Cuixart qui era, no? Que això és una mica l'esperit del llibre i el que pretenem i el que ens agrada és que la gent s'acosti al llibre per descobrir qui és en Jordi Cuixart. Segur que molts el llegiran, el llegireu i ja el coneixeu, en Jordi, i potser no us sorprendrà res, no? Però m'estic trobant tanta gent que diu, no tenia ni idea de qui era. Sabeu que el llibre, per voluntat també d'en Jordi, s'ha fet en castellà, perquè ell deia, jo vull que arribi a la gent que em llegiran sí o sí, faci el que faci. I la gent que potser no s'acostaria al llibre, no? Llavors, fem-lo en català, diu, fem-lo en castellà, perquè el pugui llegir gent d'aquí, de Madrid, de Bogotà, que el pugui llegir tothom. Bé, total, que vaig anar a Santa Perpètua, vaig conèixer els pares, primera molt bona impressió, quan vaig veure aquell home i aquella dona, forts, dignes, respectuosos, explicant-me que en Jordi era un nen que tenia molta por quan era petit. I jo deia, ja se li veia fusta de líder, què va, si tenia por, tot el dia anava darrere les germanes, i no em deixeu sol, i li feia por dormir, li feia molta por dormir. La mare diu, no t'ho pots imaginar, fins que era grandet havia de dormir amb nosaltres, entre el pare i la mare. I jo, amb aquesta informació, me'n vaig cap a Lledoners, i li dic a en Jordi, la primera sessió serà vida personal, i sé moltes coses de tu, li vaig dir. I ell, allò que fa, hòstia, quins nervis, què em diràs? I li dic, no, els teus pares m'han explicat que quan eres petit dormies entre els dos, perquè tenies molta por. I llavors, aquell Cuixart que jo fins llavors havia vist eufòric, alegre, expansiu, de com es va quedar, els ulls se li van omplir de llàgrimes i va començar a plorar. I dic, Jordi, perdona, volia començar per aquí. I diu, és que m'acabes de transportar a un dels moments més feliços de la meva vida, que és estar entre el pare i la mare dormint. Fort, segur, tranquil, aquí no em passarà res. I m'ho estàs dient a la presó. Sol, en un lloc fred, on costa dormir i on no té el pare i la mare, no? Ni la Txell, ni la Mart. I allà va ser com un moment, pels dos, una mica catàrtic, no? Perquè li vaig dir, Jordi, doncs com ho fem? El llibre jo pensava encarar-lo per dir, no, segueix. I vam seguir i vam plorar, eh? Vam plorar molt. En aquest llibre no hi trobareu llàgrimes meves perquè les he tret totes, perquè no em semblava que el llibre hagués de reflectir massa ni els meus sentiments ni el que a mi em passava, però sí que jo crec que en aquestes presentacions ens agrada explicar-vos una mica com es cuinava tot, no? I sí que hi havia moments de plorar i moments que te'n anaves. Jo quan plorava més és quan me'n anava. Jo davant d'en Jordi feia el paper. Jo estava allà, era periodista, i a mi no m'afecta res. Però quan me'n anava, quan tancàvem totes aquelles reixes que es van tancant darrere teu, aquell soroll, aquell fred que fa en aquella presó, no? Allà d'on és, era mes de desembre, creues un pati que és com una boira, un ambient molt hostil. I jo allà és quan m'enfonsava, Marcel, quan anava amb el cotxe i veia les muntanyes de Montserrat i allà deia, en Jordi està allà, eh? Jo no sé, l'has viscut moltes vegades, aquesta sensació que jo et descric, no? Sí, jo el primer quan vaig veure en Jordi a la presó va ser a Soto de Real i vaig anar-hi perquè el director de Soto no va considerar adequat autoritzar-me durant dos o tres mesos, cosa que no podia fer, però ell ho feia així. I em van autoritzar el primer cop d'anar-hi un 5 de gener, i vaig anar amb la Txell i la Mart un 5 de gener, per tant era la primera nit de Reis de la Mart, que en Jordi no passava amb ell, i va ser un dia
era complicat emocionalment, no? Feia 3 mesos que no veia... perquè en Jordi Parlas, el president d'Òmnium, és el meu amic, no? I, ostres, quan et trobes a un amic teu a la presó, per molt, no? Per molt líder de la societat que sigui, doncs no deixa de ser una persona que t'estimes molt i et xocant. Però clar, allà també ja veies, no? La fortalesa d'en Jordi i de la Txell. I també l'altre dia ho explicàvem a Santa Perpètua, i això és una cosa que a mi m'agrada molt d'explicar, en aquests 19 mesos que estan plens de coses tan injustes, però si una cosa bona és que he pogut descobrir tantíssimes persones que estan al voltant de tota la gent que és a la presó, a l'exili, no? I en el cas d'en Jordi, la seva família, germanes, que configura una... que arribes a entendre molt millor el personatge, no? Arribes a entendre la fortalesa d'en Jordi, les conviccions, aquesta coherència que té, no? Aquesta voluntat, aquesta fermesa, el seu orgull que té de ser una persona de, no, de classe popular, amb uns pares molt humils, que ho han donat tot pels seus fills, no? I això li ha configurat aquest caràcter. Avui que som a la universitat, i jo he fet tota la carrera universitària i ho he fet tot, i en Jordi molts cops se'n riu, no? Així en broma, de dir, ah, tots els que heu fet tanta, no? Tanta universitat, tants carreres, doctorats, els que serem de debò som els que ens hem portat al carrer, no? Després, evidentment, amb tot el respecte que ho fa, però és una persona, en Jordi, que amb 28 anys va fundar una empresa que encara funciona i que té més de 100 treballadors, i una empresa, a més, que amb molta responsabilitat social, no? Amb en Jordi, en aquest sentit, és un empresari, és un cap que és dur, però a la vegada molt tendre, no? Té la doble, aquesta doble vessant. Ahir érem a Santa... on érem ahir? No me'n recordo. A Banyoles. I vam anar a fer una xerrada a Banyoles amb la gent d'Òmnium i es va acompanyar l'escriptora Sílvia Soler. L'últim llibre de la Sílvia, que es diu El Fibló, l'ha dedicat a en Jordi. I l'ha dedicat a una dedicatòria que és molt bonica, diu, per en Jordi Cuixart, una persona que, malgrat tot el que li passa, mai deixa de reivindicar la tendresa. I en Jordi això ho té, no? Sí. I és una persona que tu ho expliques molt bé, que cada cop que ho vas a veure, abans d'explicar-te com està ell, et pregunta, no? Em pregunta per la meva parella, pels meus pares, per... I a tu et fa exactament el mateix, no? Primer vol saber com està tothom, com... I aquest i l'altre, no sé què... I primer li dic, bueno, Jordi, com estàs tu? Tu qui estàs tancat? Bueno, això és igual, no? Però si a mi ja no em passa res, ja estic aquí, ja veus, no? I ell vol saber exactament, no?, com està tothom, que com ho viu... això sempre t'ho fa tu, també. Sí, la tendresa, mira, arriba a l'extrem que un dia nosaltres amb en Jordi teníem el vidre pel mig, per tant, mai ens havíem pogut abraçar, que és una cosa que jo dic al començament, no? Perquè aquesta fotografia, jo dic que això és un muntatge. Aquest muntatge a en Jordi li agradava molt que se'ns veiés així, esquena per esquena, quan en realitat no hi hem estat mai. Però un dia, a l'última sessió, com que havíem de revisar el llibre, ens havíem de passar fulls, i un funcionari va venir i va obrir, jo, imagineu-vos que hi ha el vidre, i aquí hi ha com una... com es diu? Rendija? Sí. Una? Trampeta? Sí, sí, així. Que està sempre tancada, on hi ha... Una finestreta. Sí. Una finestreta molt, molt prima, que obren i tanquen. I va venir el funcionari i va dir, miri, li obro, perquè en Jordi li vol passar fulls. I què va fer en Jordi de seguida? Diu, oh, ens podem tocar els dits per primera vegada? I jo dic, què semblem? Los amantes? I els dos, us ho explico perquè és que és aquesta tendresa, els dos amb el dit així. Ai, i jo dic, Jordi, això no ho posaré al llibre. I vaig dir, i ho vaig posar, primer ho vaig posar en el pròleg i ho vaig treure. Perquè dic, això no ho entendrà la gent. Ell i jo tocant-nos el dit. Aquí es pot explicar, però vull dir... que jo en això sí que m'encomanava aquesta tendresa, m'encomanava aquesta empatia del Jordi i el llibre, jo crec que això n'està ple, però a la vegada feia un esforç molt gran perquè no em mengés el personatge, no? Perquè jo pogués mantenir... Estic dient això davant d'en Ricard Lahoz, que és company meu de Ràdio Barcelona, vam treballar fa molts anys, i l'altre dia vam estar junts a la facultat, i el Ricard em deia, ostres, com parles del Jordi, eh? Com t'ha guanyat el personatge? Crec que em vas dir, Ricard, en un passadís. I sí, tens part de raó, però a l'hora de fer l'entrevista jo sí que intentava
ja que jo m'havia preparat molt bé, intentava mantenir-me amb la meva postura de fer preguntes i de no deixar-me arrossegar per l'emoció del personatge o per l'hostilitat de la presó, no? És a dir, que el llibre fos honest amb tot el lector que s'hi acosti i que digui, bé, o sigui, li ha plantejat coses, primer ja us diem que hi ha la part més personal, després hi ha part de presó, que és molt trista, i després hi ha l'última part, com deia en Marcel, no? La part més de... Bé, de repassar el procés i intentar posar-lo, home, davant d'un mirall que potser li mostra imatges que no li acaben d'agradar o parla de contradiccions que poden haver-hi, no? Curiosament, en Jordi i jo, sempre que ens despedíem, estàvem 10 minuts, adéu, adéu, al vidre, fem així, ens n'anàvem, adéu, ens n'anàvem, bueno, feia llarg, perquè ens costava acomiadar-nos. El dia que vam fer la sessió més política, més del procés, en Jordi va agafar, sempre té allà com una bossa, on porta la seva llauna de tonyina, que cada dia és mossa tonyina, doncs aquell dia en Jordi se'n va anar, es va penjar la bossa, se'n va anar i no es va girar més. I jo li vaig dir, a l'última sessió, a la cinquena, li vaig dir, Jordi, te n'adones que l'altre dia no et vas girar? Diu, no, és veritat, estava una mica... No, no crec que em digués enfadat, però havia estat una sessió una mica més tensa que altres dies. Bé, és normal, però el que a mi em va agradar és que ens ho poguéssim dir, que en poguéssim parlar, saps? Que no hagués quedat allò, saps? Que vivim ara moments que a vegades es queden coses dins i no agraden, perquè acaben sortint i de mala manera, no? Llavors, em va agradar perquè amb en Jordi em va poder parlar. Vam dir, què va passar? I jo vaig dir, no, perquè clar, tu em deies... En l'última sessió hi ha un moment que jo li dic, avui no tinc en Jordi Cuixart dels altres dies, avui tinc el president d'Òmnium. I ell em diu, i jo tinc una periodista, sembla que m'estàs fent una entrevista a la ràdio. I llavors, no sé, el vidre, no, com... Però bé, és el que ha de ser. És el que ha de ser. Jo crec que no sempre has de voler quedar bé amb el que tens davant o ensabonar-lo, sinó, si li fas una entrevista, què menys que qüestionar-li coses, no perquè no les converteixis, és que jo no em col·locava en aquesta postura, sinó parlem, vull dir, parlem, no?, de tot això que s'ha fet. I bueno, tot això és el que trobareu aquí dins, en aquests 3 dies a la presó, que, com deia en Jordi, tindrà continuïtat en 3 dies a Cadaqués. L'altre dia ens van preguntar a Santa Perpètua si tindria una segona part, i fora la broma de 3 dies a Cadaqués, sí, no, Marcel, que podríem començar un camí junts de, bueno, després de la sentència, veure en Jordi com està vivint tot aquest procés, perquè el llibre, en el fons, us donarà el retrat d'en Jordi Cuixart, però és un retrat que han passat tantes coses que ens queda antic. És desembre de 2018, a Lledoners. Clar, hi ha tot el judici. Marchenas, Zaragoza, el fiscal... Hi ha tantes coses. Sí, han passat moltes coses en aquests mesos. De fet, el llibre està fet... No? Hi ha dues coses que marquen també el llibre des d'un punt de vista polític. Mentre es feia, i altres companys presos polítics estaven fent la vaga de fam, i això també condicionava. I un altre element que condiciona, que també es deixa del llibre, és el fet que en aquelles setmanes hi va haver les eleccions al Parlament Andalús i Vox, malauradament, doncs, va treure un gran resultat, no? Va poder entrar i està condicionant les polítiques públiques a Andalusia. I això a en Jordi, evidentment, també li portava moltíssima preocupació. De fet, em sembla que el dia que parleu de... No, un dels dies, no, comenceu, president, parlant d'això, i en Jordi estava tocant, perquè precisament no, aquest Jordi que tots heu pogut veure al Tribunal Suprem, de com defensa les seves conviccions, és una persona també, com us dèiem abans, de molta tendresa i que defensa, per sobretot, el diàleg, no? Un diàleg sense renúncies, i evidentment ell ja ho veieu, no pensa renunciar, igual com els que l'acompanyem a Òmnium, a cap de les coses que creiem, i en aquesta defensa dels drets i les llibertats, i en Jordi no hi posa límits en això, perquè considera que precisament la feina que està fent doncs ha de servir per viure en un país on ningú pugui acabar a la presó com li està passant amb ell i la resta de presos polítics per defensar, doncs, unes idees, però a la vegada també defensa que aquestes idees es puguin
s'hagin, no, no es pugui, sinó que s'hagin de confrontar i hi hagi d'haver aquest diàleg necessari que és el que permet fer avançar els països. Però clar, quan et tenen tancat a la presó, això és molt més complicat, no? Malgrat tot, ja ho veieu, no? No deixa de tenir sempre en Jordi aquest somriure, és un somriure que també és una presa de posició, no? De dir, escolta, és que no em prendré, ja m'esteu prenent la meva llibertat de moviment, no em prendreu el somriure, com també diu ell, i ho ha demostrat, que no em prendreu tampoc la meva decisió de voler construir la meva vida, la meva família com jo vulgui, no? I això fa que la seva companya, la Txell, una altra valenta, doncs estigui embarassada de, no sé, de 5 o 6 mesos, no? Mercè, tu diries que la presó ha canviat en Jordi? Jo encara no ho puc percebre, també segurament perquè l'he pogut anar veient amb bastanta freqüència, però és evident que una experiència com la presó segur que t'ha de canviar. Jo segueixo reconeixent sempre en Jordi, el reconec quan s'enfadava perquè el van canviar de mòdul després de molts mesos, estava un mòdul molt, molt complicat ell sol, i en Jordi Sánchez estava un altre mòdul també sol, també molt complicat, i el van canviar i el van posar un mòdul on hi havia gent tan admirada com en Rodrigo Rato o en Bárcenas, no? I ell deia, jo no hi vull estar amb aquesta gent, jo no vull fer res aquí, no? Jo me'n vull tornar allà, que hi ha aquella gent, aquells joves marroquins, que jo els hi puc ensenyar doncs, a poder fer la carta perquè l'envien al jutjat, perquè no saben escriure castellà, i en canvi me'n rato, què he de fer? Me'n rato, no? O sigui, jo no vull veure res aquest senyor. Tot i que després igualment a Manrato i acaba parlant si cal, eh? I ho ha fet. De fet, li va ensenyar a fer meditació, a la seva bona. És així, no? És que és així. Bé, són totes aquestes coses que en el llibre no surten perquè això ha passat després, eh? En cas, Manrato se l'ha trobat més tard. Però és evident que una experiència com la presó segur que t'ha de canviar. I també, doncs, tant de bo, no?, pugui sortir ben aviat i puguem veure aquest pas, no? Malauradament, ens temem, això, la gent és més optimista que jo, eh? Sí, jo soc molt optimista. Jo no tant. Ens temem que això serà més llarg, però malgrat tot en Jordi, quan el vas veure, ell t'ho diu, no? Jo, escolta, jo m'he planificat la meva vida per estar els anys que faci falta aquí, perquè jo vull defensar les meves conviccions des d'aquí. Ell parla de 10 anys, no? Sí. Ell en el llibre almenys parla de 10 anys i jo et preguntava això de si havia canviat, jo no el coneixia abans, perquè en Jordi a vegades s'expressa en termes que fins i tot els que... A nosaltres que estem aquí, que no estem tancats en una presó, ens costa parlar de felicitat, no? O de... Ets feliç? I dius, bueno, ets feliç, no? A moments, no ho sé. Ell té la gosadia de parlar de felicitat, de dir, he trobat una felicitat dins la presó. I a mi em sembla dels moments més valents d'en Jordi atrevir-se en aquest context dins la presó tancat, amb un nen petit fora, no? I reivindicar que ell ha pogut trobar allà un sentit, el defensar unes idees en les que creu i fins i tot una felicitat. I ell fa servir una trucada que ell diu, jo fa molts anys feia un programa a la ràdio que es deia Parlar per Parlar i la gent trucava i explicava problemes que tenien i entre els oients s'ajudaven. Doncs hi va haver un dia que m'ha dit, un dia vas rebre una trucada en el teu programa, que jo no ho recordo ben bé, però diu, sí, era una senyora que trucava molt preocupada perquè el fill era un desastre. I dic, jo no la recordo, dic, però per què, què va passar? Diu, mira, més o menys això. La senyora diu, estic molt preocupada. Per què? Home, perquè el meu fill és un desastre. Que té problemes amb les drogues? Ah, no, no. Que té problemes amb els estudis? No, no, treu molt bones notes. Que no té amics? O té problemes amb els amics? Ah, no, no, té molts amics, es porta molt bé amb tothom. Que li pega al seu fill? No, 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 no em pega, és molt agradable i molt atent. Però llavors què li passa? Home, que estic desesperada. Però per què? Perquè és desendreçat i deixa les sabatilles al mig del menjador. Diu la senyora. I en Jordi em diu, tu li hauries pogut respondre, vagi fins a la lluna i miris les sabatilles des de la lluna. Que aquesta és com la màxima d'en Jordi, diu, jo sempre ho dic, mira tu des de la lluna, perquè si vas a la lluna i et mires el problema des d'allà, t'adones que no és res,
que no té la importància que li donaves quan te'l miraves de prop. I ell diu, els meus 10 anys a la presó no són res si te'ls mires des de la perspectiva del temps. Què són 10 anys per la història? Què són 10 anys en una vida? No són res. I jo aquí li deia, home, no hi estic gaire d'acord, són molt 10 anys i no crec que s'hi estigui, Marcel. Aquí és on jo, a vegades, no sé, no? Amb el meu poc coneixement que tinc d'un segur, parles molt més amb els advocats i amb tot, dic, jo sóc optimista. Jo... Aquesta setmana el Tribunal Constitucional ha negat la llibertat d'en Jordi dient que bé, que la seva actitud demostra que no acata les lleis i que per tant doncs hi ha risc de fuga en això i també perquè darrere té una estructura com la d'Òmnium que la crec que encara, perquè si és, no, perquè òbviament al costat d'en Jordi tot el que faci falta. Però bé, ja ho veurem, sí que és veritat que el judici ha aconseguit el que en Jordi volia, no? I igual que en Jordi, en Sánchez, en Junqueras, no? Tots han pogut explicar-se amb aquestes declaracions inicials i amb això en Jordi portava moltes setmanes, no? Molt de temps, des de Lledoners també ja estava doncs, rumiant totes aquelles coses que volia dir, perquè us heu d'imaginar aquestes persones que els agrada parlar tant, comunicar-se tant, en una presó i no poder-se adreçar a la ciutadania. Tot i així, segueixen fent feina. Heu de pensar que en el mòdul on estava en Jordi Lledoners va fer 8 socis d'Òmnium. Que jo li deia, Jordi, podríem obrir una secció local aquí, no? Sí, perquè deies, li agrada parlar, però realment allà a la presó, sí, és que es va fer amic de tothom. Sí, sí. Però no en allà a Lledoners. És que, mira, penseu que l'altre dia hi havia una nota a La Vanguardia d'un funcionari del Tribunal Suprem que s'havia jubilat. I era el que els donava les togues o els advocats. I no saps això? No. Saps quin regal se'n va endur? 3 dies a la presó, dedicat per acuixar. Però això ho explicava La Vanguardia. És a dir, el funcionari del Suprem, que treballa allà i que és l'encarregat de bordelar les togues tal, se'n va anar del Suprem el seu últim dia amb el 3 dies a la presó signat per en Jordi. I a Soto, no sé quants funcionaris, sí, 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 tenen el llibre i l'altre, ho sé perquè l'altre dia em va trucar una noia d'una ONG que els dissabtes van allà a fer activitats a Soto i em va dir, ui, el llibre està aquí, si tots quieren que lo firmes. I dic, és que en Cuixart és tremendo. O sigui, agafen socis d'Òmnium, El llibre s'ha enviat a molta gent i sobretot a molta gent, moltes personalitats que no pensen de la mateixa forma que pugui pensar doncs, la gent d'Òmnium, no? I la teva, per exemple, la Carme Riera feia un article a La Vanguardia, on ho explicava, no? Que havia rebut el llibre d'en Jordi i de la Gemma i que, bé, que li havia agradat molt rebre, precisament des de la discrepància ideològica, però que ho entenia com aquesta invitació al diàleg, que és el que sí, sí. Jordi vol fer amb el llibre. Jo vaig rebre una carta de la Manuela Carmena, de l'alcaldessa de Madrid, també agraint que en Jordi li havia enviat i em va enviar una carta doncs agraint i dient-me des de la discrepància i podent no estar d'acord, me l'he llegit, m'ha encantat aquest home. Vull dir que en Jordi tenia raó en això, de, hem d'arribar a gent que probablement no se'l comprarien, però que bueno, hi han arribat, no? I hi han descobert qui és aquest personatge que veieu aquí, que la foto de portada, no us penseu, va costar de triar, eh? Perquè nosaltres amb en Jordi li vam presentar un model de portada i jo dic, ah, no, ja està bé, li agradarà, jo em faré fotos d'estudi. Però el d'en Jordi està bé, va dir, ah, no, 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 no s'agradava, eh? I vam haver de buscar... És coqueto, això és coqueto. Fins que trobés una foto... És coqueto i és molt empresari, cada cop que parla amb la Gemma o pregunta alguna cosa és, escolta, però ja estem venent llibres, quants estem venent? I va posar molt content en saber que el llibre de Jordi i la Gemma va ser un dels grans èxits de Sant Jordi i està liderant, i encara aquests dies ens explicaven que no sé quina llibreria
doncs en tenen una llibretera explicada que tenen carretades perquè a mesura que van arribant doncs, la gent se'ls va se'ls endur. I una altra cosa que també explicaven, no? Que a més a més la gent se'l comença i se l'acaba, que sí. Que amb els diners a vegades no passa. Sí, i en aquest cas doncs, sí que és veritat que la història, no? que conèixer aquesta, aquest, no? aquest personatge com és en Jordi Cuixart, doncs, invita, no? a voler descobrir i a voler saber moltes més coses d'ell i més després d'aquesta imatge doncs, segurament, segurament no molt esbiaixada que s'ha anat donant. Mireu, sempre que fem aquestes presentacions ens agrada obrir torn de preguntes. Perquè acostumen a sortir les millors coses que expliquem a vegades de preguntes que no se'ns havia acudit explicar alguna cosa. Llavors jo us voldria convidar a que sense vergonya, de veritat, penseu en Cuixart, que us diria, no tingui vergonya, home, aixeca el braç i pregunta qualsevol cosa que no sé, que no hàgim explicat o que tingueu curiositat per saber, ens agradaria molt que vos ho expliqués. O bé, teniu el micro allà. Si no hi ha cap pregunta, entenem que ja ha quedat tot claríssim. I com això que jo deia de la tonyina. Aquí. Això de la tonyina us ho he dit perquè esmorza tonyina cada dia, en Jordi. Dic que esmorza tonyina cada dia. I l'altre dia per Sant Jordi va venir una infermera, això no t'ho he explicat, Marcel, i em diu, oi, mira, voldria que me'l signessis. Diu que el veuràs aviat, en Jordi. Dic, no ho crec, però digue'm. Digue-li que no pot menjar cada dia tonyina. Dic, no pot menjar cada dia una llauna de tonyina. Diu, perquè li farà mal. Diu, home, un dia, un altre. Però el llibre ja explica que cada dia ell va amb la llauna de tonyina i se la fa d'una manera... De fet, això és perquè és el que pot comprar l'economat. I perquè el menjar de la presó, doncs, sobretot a Soto, era una mica més bo, a Soto no ho era massa i a més era menjar fred. I el que feia amb la llauna de tonyina i amb un tros de pa era el radiador que l'encenia poder-se escapar una miqueta. Sí, però que compri altra cosa perquè és que només tu sí. Diu que no... Que no... Però clar, que no mai molta cosa no hi ha, no hi ha per triar. Sabeu què? Molt bé. Això funciona? Sí. Sí. A veure, primer, reflexió. Jo crec que a nivell emocional i psicològic tot el país va fer un pas endavant a nivell d'optimisme i de benestar amb nosaltres mateixos en el moment en què vam veure els presos polítics agafant el micròfon davant del tribunal i veiem el Quim Forn deixant en ridícul a la fiscalia, veiem l'Oriol fent broma i rient, veiem el Sánchez sent molt lògic i molt contundent amb les respostes i veient en Jordi Cuixart completament desfermat i en una situació revolucionària davant d'aquell tribunal. I el moment àlgid jo crec que és el moment en què li explica al tribunal el que és una botifarrada i veus la imatge del Jordi allí amb tot el tribunal, el Varela allí, tots se l'estan mirant allí i veus el Jordi Cuixart explicant què és una botifarrada i per què el 12 d'octubre s'ha de celebrar una botifarrada. No? Dit això, no els podem sentir cada dia i això, des del punt de vista polític, és un gran inconvenient. Jo em pregunto, i és estrany que ho pregunti, perquè jo sóc regidor d'Esquerra Republicana i per tant se suposa que tinc que tenir molt clar el que s'ha fet, tinc la meva idea, però vull saber què ens diu que hem de fer en Jordi Cuixart. Què és el que hem de fer? Mauri. Sento que no és una pregunta fàcil, però és una pregunta necessària. No, el primer de tot en Jordi és una persona que, clar, tant en Jordi com jo venim de l'escola de la Muriel Casals, i de la Maria també, i tantes persones, no? I la Muriel, una cosa que ens ensenyava sempre, hi havia dues coses que a mi m'agradava molt que ens deia, no? Primer, una que no la deia, que la mostrava, no? Aquesta humilitat, no, la discreció, i l'altra que deia, escolta, nosaltres aspirem com a molt a ser un peu de nota a la història d'aquest país. Per tant, les medalles pels altres. I això en Jordi també és una cosa que li agrada molt, no? I que defugim el protagonisme. Per tant, el Jordi diria segur, escolta'm, això jo no tinc una bola de vidre, però en tot cas el que ell sí que té clar és que hi ha una qüestió bàsica d'actitud i d'uns drets fonamentals que entenem que són vulnerats i que ho veiem, no?, cada dia en el judici i tantes persones també que han patit i que davant d'una situació de drets que són vulnerats i que poden ser drets condemnats, doncs l'actitud d'en Jordi, que la va explicar, no?, davant del jutge Marchena, és dir, escolta, tots aquests drets que siguin condemnats, doncs evidentment és la nostra responsabilitat seguir exercint-los. A partir d'aquí no és la feina d'en Jordi, ell ho defensa sempre, ni d'Òmnium, evidentment, per això hi ha els polítics,
de dir cap on s'ha d'anar, si cap aquí o cap allà, però sí que entenem que és la feina de la ciutadania, de la societat civil, de que quan veiem que els drets, més enllà que t'afecti tu personalment o no, però que quan els drets són atacats, doncs toca defensar-los i toca llavors exercir-los. No? Jo crec que aquesta és com a mínim una de les respostes o solucions que en Jordi posa sobre la taula. I sí que aquests dies, per exemple, ell està també, no?, molt preocupat, ell va estar, ho explicava abans amb el tema de Vox, no?, ell està molt preocupat sempre, i això és una qüestió també que ens preocupa molt a Òmnium, com podem fer que aquest país segueixi sent un sol poble, no?, i no aquesta sensació de trencadissa que es podia tenir, no?, a l'octubre del 2017, al novembre, al desembre, a les eleccions del 21 de desembre, amb aquests dies, per exemple, veient certes imatges, no?, l'altre dia que en Jordi me les comentava, no?, abans de dir que parlàvem per telèfon, que havia pogut veure les imatges aquestes de tota gent a Rubí amb l'alcaldessa al davant, anant no?, a fer una protesta en contra d'aquests nanos que arriben al nostre país sense res, no?, i precisament en Jordi deia, però aquest país som això? Aquest país estem formada per gent que els nostres pares, els nostres han arribat aquí sense res, no? Em deia, Marcel, i tu, la teva família, la meva, que hem arribat aquí, no tenien res. Què haguessin fet si no hi hagués una persona en aquell barri que els hagués acollit? No? I també sempre explica això, no? Els teus avis, no? 36, quan van arribar, no sé què, els meus... Si no els hagués acollit algú. Aquestes són les obsessions d'en Jordi. I per tant, per sobre de tot, també, en la defensa d'aquests drets i llibertats, ell sempre hi ha afegit el component aquest de la cohesió social, no? I bé, és una de les coses que més li preocupen. Crec que d'aquí hi havia un altre... Aquí. Sí, només un parell de preguntes molt breus. Una és que heu dit que funcionava molt bé el llibre, no sé si ho heu dit, la versió en castellà també funciona bé, i la segona pregunta, quan heu parlat del contacte entre el Jordi Cuixart i el Rodrigo Rato, m'he quedat amb la idea, m'he quedat amb l'interès de saber si el Rodrigo Rato també li va poder ensenyar alguna cosa al Jordi. Els carrers de Bànquia no li va ensenyar. Sí, sí. Allà en Carlos, en català són 5 edicions, i en castellà 2 edicions, sí, sí. Que també funciona. Sí, també està funcionant molt bé a Catalunya, que hi ha gent que també el compra en castellà. Jo també el dia de Sant Jordi ho vaig veure, que el percentatge és molt més, com és lògic, en català. Però que sí, que hi ha gent que el compra, i molta gent per Sant Jordi venia en castellà el llibre per enviar-lo fora. Em deien, mira, que el vull dedicar, o dedica a una amiga meva de Madrid, o de Córdoba, o de Bilbao, i en dedicava alguns força en castellà. I pel que fa a Rodrigo Rato, és veritat, la imatge, jo tinc la imatge d'ell meditant, el Rodrigo Rato, des que va dir no me'l trec. Els dos, te'ls imagines? No, junts no, no medita, eh? Ah, junts no. No, que és per la seva seu. Però en Jordi medita, és veritat que medita cada dia. Bueno, primer de tot, felicitar-vos a tu, Mauri, per Òmnium, pel treball que feu, i a la Gemma pel llibre, perquè m'està agradant molt i només porto, no sé, una setmana amb ell. I la meva pregunta era per tu, pel tema de la teva vessant periodística, quin consell em donaries? Perquè, per exemple, a mi m'agrada escriure i en un futur, doncs, no sé, m'agradaria tenir un blog, fer entrevistes i algun consell. Que t'hauran fet la pregunta milers de vegades, segurament no, és una pregunta molt estúpida, però bueno, no sé. No, gens estúpida, no gens estúpida. El consell que segueixis tenint, sobretot, molta curiositat per tot, perquè és el que ens mou els periodistes, la curiositat, les ganes de conèixer altra gent i d'explicar el que vivim a tot el món, no? Si podem arribar a tot el món, millor. I és que no perdis mai. Encara que no tinguis feina, encara que no tinguis un públic caro, encara que no t'ho comprin, és igual. Tu mantingues viva aquesta curiositat, perquè a mi és la curiositat el que em porta aquí, les ganes de conèixer en Jordi, les ganes de preguntar-li tot, de repreguntar-li. Llavors, no perdis mai això, que la deus tenir tu, la curiositat molt gran, doncs no la perdis mai. I mai deixis de fer preguntes, com avui, que això és el millor. Que aixequem el braç i preguntem i ànim, eh?
Un diàleg sense murs, sense murs, és molt trist, un diàleg sense murs, amb murs, perdó, amb murs tal com els té. Per mi em crea una sensació de tristesa. Ja sé que periodísticament queda molt bé, és molt bonic, però ell està entre murs i aquests murs cada dia els rep, i imagineu-vos amb ell, davant d'aquell mur romà que té cada dia en el judici, tots vestits de negre, amb cares d'avorriment i amb una actitud a vegades que a mi em fereix molt. Sí, ja ho entenc, que és una cosa metafòrica que ens agradava reflectir, precisament perquè era un diàleg amb els murs de la presó. Ens agradava reflectir que el Jordi i jo vam aconseguir enderrocar aquests murs. Per això en diem un diàleg sense murs, no? Perquè en podíem tenir molts i vam intentar doncs això, que caiguessin aquests murs, no? Però és evident, hi havia un vidre, hi ha els murs de la presó, hi ha els murs del Suprem, hi ha els murs de la intolerància, hi ha tants murs. Nosaltres vam voler fer aquest diàleg sense murs. No sé si ho hem aconseguit. De fet, un dia els murs van caure del tot. Un dia vaig parlar amb Jordi i em diu: estic contracturat. Explica-ho. Em veig exagerat, eh? Diu: estic contracturat perquè ahir la Gemma va entrar a la sala del Tribunal Suprem. Però això ho explicaràs millor tu. Jo vaig anar al Suprem. Vaig anar un dia a veure la sessió del Suprem. Explica d'on venies. No, sí. No cal. De més, com en Marcel, riem perquè amb aquestes ganes d'arribar a tothom amb el llibre, doncs a Madrid ens va fer molt feliços que, per exemple, l'Antonio García Ferreras em va fer una entrevista molt llarga parlant del llibre, o l'Andreu Buenafuente, una entrevista molt llarga, però és que vaig anar al Passapalabra. I llavors no era l'ambient adequat per parlar del llibre, com us podeu imaginar, però jo allà RQR, entre el rosco i la canció i la palabra, jo, doncs mira, diu: por cierto que tienes un libro. I jo: sí, sí, 3 dies en la cárcel con Jordi Cuixart. Que era tot com un contrast entre el to del programa i el que jo deia, no? Però vaig sortir d'allà i vaig dir: Marcel, hem fet el cim, perquè que hem arribat al Passapalabra. Bé, això és una petita broma, però estant en el Passapalabra me'n vaig adonar que la gravació acabava abans d'hora del que jo tenia previst, i en allà tal qual, amb el rosco en marxa i tot, jo enviava missatges al Suprem, a la cap de premsa, i li deia: què puedo ir a ver a Jordi? I va dir: sí, sí, puedes venir, no? Taxi que agafo i me'n vaig al Suprem. I quan acaba la sessió del Suprem, permetien que els presos poguessin, a l'hora de sortir, parlar amb els familiars, amb el públic, i això ho sabia. Llavors em vaig esperant allà, i quan va sortir en Jordi, és veritat que va venir allà amb mi, i em va dir: Gemma, ens abraçarem per primera vegada a la vida. I jo: sí. I jo: uah, ens vam fer allà una abraçada, que com ell diu... Va quedar contracturat. Jo, com va quedar contracturat. Dieu, quina exageració. Jo el trencava. És a dir, que va ser una abraçada d'aquelles que no sabia com separar-me, sabeu? Perquè li dic: Jordi, és que és la primera vegada quan en algú tens ja com a amic. Vull dir, la primera vegada, després d'haver parlat molt, jo hi ha amics meus amb els que no sé si he estat 12 hores parlant. Fa temps que no parlem amb els amics, no? I amb en Jordi a vegades hi ha gent que em diu: però tu el sents com un amic? I jo dic: i tant, jo el sento com un amic. El que passa que jo sé que en Jordi fa sentir com un amic a tothom que s'acosta a ell. Tothom té la sensació de que és amic, no? Per tant, dic: sí, jo me'n sento amiga. Ara sé que formo part d'una tribu de centenars que ens sentim amics d'en Jordi. Però bé, aquell dia ens vam poder abraçar i va ser molt bonic. I ara hi tornaré. Ara, el 28 de maig, que haig de ser a Madrid, he demanat ja als companys d'Òmnium que em gestionin el poder entrar a la sessió, però anar-hi a les 3, a veure si puc colar-me a 10 minuts que té per familiars o per amics i colar-me allà.
és amic de gairebé tothom, eh? D'en Rato i d'en Marcelas no s'ha fet amic, eh? Tampoc no... Bueno, només li queden 15 dies i ja es farà amic segur. En aquí també, sí. Volia saber si has tingut la idea o has fet d'enviar-li un llibre al llibre a la Susana Griso. Ens agradaria saber si l'ha rebut o si ho havies pensat. Doncs mira, va ser idea d'en Jordi, no meva. En Jordi va fer una llista de periodistes a qui volia enviar el llibre i va posar la Susana, perquè la Susana el va anar a veure a Lledoners. I bé, en Jordi té un bon record d'aquella trobada amb la Susana, jo sé que la teva pregunta té tota la intencionalitat i tots ho sabem, no? Però jo defenso a la Susana perquè, bueno, fa la feina que fa i pot agradar més, menys, es troba ara en aquest moment presentant el programa i entenc que hi hagi gent que no li agradi, però la Susana se'n va anar a Lledoners, va estar amb en Jordi, van tenir una bona conversa, ella i el seu marit, el Carles, i en Jordi té molt bon record de la visita de la Susana. Llavors, quan ell va fer la llista, la va posar. Va dir, jo vull que rebi el llibre. De fet, jo hi era, i vaig acompanyar la Susana, i en Jordi li va demanar només una cosa, i va dir, escolta, les imatges que poseu sempre d'en Jordi Sánchez i meves dalt del cotxe de la Guàrdia Civil, amb el megàfon, per què no la subtituleu? Perquè no ho heu fet mai, jo miro molt Antena 3, no? I no, mai les poseu molts cops, però no en subtituleu. I l'endemà ho va fer en el seu programa, ho va agafar, i a part de fer l'entrevista, que va ser molt correcta, va posar aquestes imatges per primera vegada subtitulades, on els dos jornalers explicaven a la gent el que ja sabem, que escolteu, això s'ha acabat, anem cap a casa, no? I tranquil·litat i tot plegat. Imatges que en Marc Gent encara no ha pogut veure, i que d'aquí uns dies esperem que les vegi. Vale, aprofitant que tinc el micro tan a prop, doncs us volia explicar, us ho volia contar després quan em signéssiu el llibre, però ja que el tinc tan a prop ho aprofito ara. Segurament, potser el Mauri ja ho sap, som un grup de gent d'aquí a Tarragona, que la majoria o molts som d'Òmnium, i llavors cada dimarts ens concentrem, ens reunim el dimarts al matí i ens diem la tercera joventut per la república. Llavors recordem, vull dir, els empresonats i els exiliats. El nostre himne és l'Estaca, portem un personatge polític, una persona que llegeix poemes, tenim unes persones que canten, això sol dura uns 3/4 d'hora, i després ho acabem amb l'himne de Catalunya. Ja portem més d'un any i al cap de 2 o 3 mesos vam decidir també fer uns dejunis, un dejunis de 24 hores. Això ho fem cada mes i mig, cada 2 mesos. I arran d'aquests dejunis, clar, ho posem en comú, com ha anat, portem gent d'aquells temps dels anys 70 i 80, doncs, que ens parlin de la pau, del desarmament, temes així. I amb una reflexió que vam tenir, vam decidir, molt bé, tot ho fem pels empresonats i pels exiliats, també podríem fer alguna cosa ben forta contra els jutges. I llavors vam decidir fer un silenci diari que portem a terme davant dels jutjats. Molt bé, el dimarts ja farà 200 dies que ho portem. Fem l'horari dels treballadors de 9 a 2, clar, no ens estem allí tantes hores, sinó que tenim un requadre i anem apuntant les estonetes que ens va millor, que ens ho combinem, però de 12 a 2/4 d'una, doncs llavors és silenci complet amb les pancartes. Des que ha començat el judici, hi ha uns companys, 5 cada dia, que estan a Madrid, lluitant a Madrid. Aquí veig que hi ha persones tant de la concentració de la tercera joventut com el silenci, jo ho faig molt resumit per no cansar a la gent que ja ho sap i que ho coneix, però jo us ho volia explicar a vosaltres, si algú pot dir alguna cosa, doncs que aixequi el braç i li passo el micro. Molt bé, gràcies. Gràcies. Molt bé, no sé si hi ha
alguna pregunta més, algun comentari? O ho deixem aquí? Sí? Sí? Deixem-ho aquí. Doncs res. Espero que us hagi agradat.